Soy la Sandra Sanjiao, la cantante de la Barcelona Gypsy Balkan Orchestra, y avui hem tocat aquí als jardins, bueno, del museu etnològic, y en un festival que, bueno, ens ha sorprès molt. M'havien parlat ja, però és bastant nou, no? I bueno, és molt bonic veure que hi ha institucions, no, que donen suport a aquest tipus de música també, perquè realment no n'hi ha moltes. I hem estat molt a gust, molt contents de participar. L'ambient era increïble, el públic, tot, també els grups que han tocat aquest any, jo alguns els coneixia també, o sigui que al final, no, és un món que tothom ens coneixem. I nosaltres, en concret, fem música de l'est d'Europa, música balcànica, música jueva i gitana de l'est d'Europa, i una mica de tota aquella música que, clar, tota aquella zona té molta influència també d'Orient, llavors hi ha unes barreges que agafa des del món àrab, el món otomà, turc, i llavors ja fins a Rússia, i més l'est d'Europa com l'ex-Iugoslàvia, Romania, Hongria, és com un ventall de música molt àmplia, però que d'alguna manera tota té una mateixa energia, que al final és la mateixa energia que la música popular, la música d'arrel, que trobes a tot arreu, no? Però aquesta té alguna cosa allà especial.